Resulta que estàvem en el carrer de la Sang, en un dia que explotà una carcassa fora de lo que era el recinto, i després vinguérem a Godella, passarem molt mala nit, i dice, quasi podíem plantar així en el cantonet d'estar en una falla, i així de fora tindre que anar a València i de més. La idea la tuvo Salvador Adell, que es un tío muy flamenco, que es el presidente, y es cuando se construyó y se empezó a formar todo y se hizo la falla. Puigem el dia siguiente, el diumenge, anàrem a casa de Salvador Escrihuela, que se va ocurrir a mi dir, per què no plantem una falla allà al carrer Cervantes Sant Blas? I escolta, d'ahir va començar a naixeren ahir, uns ho digueren uns altres ho digueren uns altres, i entre tots farem una comissió de 33 homes. Començarem a preparar les coses, se ficarem en la junta. La primera reunió que vam fer va ser en casa Manolo Ribalta, i l'home diu, jo vos deixo el baix durant 2 anys. Estupendo, un baix passat. Vam posar 1.000 pessetes per comprar caires i taulons i coses per estar ahí, i entre tots vam anar fent la falla. I vam començar així, no? En la primera junta que va haver, per escolta, decidiríem qui era president. La primera fallera major va a Navarra i la vam fer a sorteo de les xiques que n'hi havia entonces, i vaig ir aquí a Rae. I després ja les altres pues, diran, pues mira, este any potser la de l'estanc, pues anem a parlar amb els pares a veure si volen. I anaven a parlar pues, 2 o 3, a parlar amb els pares, pues vale, pues sí. Y por fin ahí empezamos la falla. Així se va començar a fundar la falla, poquet a poquet. And now Éramos muchos. Al principio pues no éramos muchos, pero luego empezaron a venir, gustó y nos hicimos los amos de las fallas. my friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I també van buscar una persona que mos arribi i ens van sentir a un tal Elías Borràs, que jo li deia, Elías, tu me faries una lletra d'això, si em vingué, va veure el marxa que n'hi havia, que hi havia molts xiquets i molta gent, i l'home va fer una lliçó, va posar de música, que després pensàrem també en Fernando, Antonio Fernando, i mos va fer la música. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. Vam seguir, vam fer teatro i vam fer moltes coses per estar ahí a gust. Després també, com molta gent no tenia cotxe, vam fer moltes excursions en autobús i tots érem una família, passàvem molt bé. Que tenim l'himne, tot això nos va vindre consecutivamente. Escolta, els banderins, pues exactamente igual. Tenim a Manuel Anzotegui. Hizo para la falla, para el chaleco, una cadenita con el escudo de la falla. Mi marido molde y mi marido lo fundía y lo daba a pulir y eso. I així era l'esplèndid. Manuel Anzotegui era un tio gran. I ens va fer també els màstics dels banderins. El estandarte, vaig dir, bueno, pues no teníem diners, jo el bordaré. I Tere va dir, pues jo cosiré. I així vam començar anant, que és tot la falla. O sigui, la meva filla Amparo i Ernesto Pascual foren els padrins de la banderata i se veien per infantils. Lo hemos pasado muy bien todos los que están en la falla que les han disfrutado. Y ahí estaban, pues, Quino y todos los peixeros eran solteros. Claro, ahí eran 6 o 7 parejas que se juntaron todos jóvenes, entonces nos íbamos a lo mejor a la discoteca. Mi marido se arremangaba al camal, allí bailando y hacían allí animaladas y tonterías. My share of losing. Primer año había una banda de trompetes y tambors, que la banda de Godella, trompetes y tambors, anava a dar un pati infantil. I després la banda de Godella anava a l'aire per majors. O sigui que fem una comissió de vora 1 quilòmetre, de llarga. I did all that, and may I say, No cabíem allí dins, però bueno, s'apanyàvem.
Després, quan venia les falles, teníem que alquilar per qualsevol baix per fer el berenar dels xiquets i coses d'aixes perquè ells quasi no podien tots. El casal seria el casal del tro. Perquè resulta que se feia una festa en la carrera Mónica Jala, allà dalt se feia una festa que diria el tro. I era a base de gresos, tot a base de disparades i tota la pesca. Nosaltres, pues, com anem prou de ruido, perquè nosaltres anem prou de ruido, podem fer el casal del tro. En el casal se trabajó muchísimo, yo no podía, pero la gente trabajó muchísimo ahí porque había un jardín delante. Y un amigo me dijo, abrirla a eso y lo arregláis y se ha terminado. Entramos y armamos aquello. Y lo primero que hicimos era, Salvador y yo, arreglar los cristales porque estaban rotos, no había, y aquello era un basurero. Se hizo un asfalto para todo y entonces pues, se asfaltó aquello. Pues a una treballant, pues, els 33 que érem, per un fer una cosa, l'altre una altra, que mira, tot això ha vingut fins 40 anys que ha sigut així. Al principi va treballar moltíssim per poder fer la falla. Y claro, pues el presidente, que eso era yo, pues yo tenía siempre un sentimiento damunt, que para qué, que parecía que presidía el presidente Ploró, que siempre estaba plorant. Cuando hacía un discurso o algo, estaba siempre en els llagres, en els ulls, recordant tot el que s'ha treballat i tot el que s'ha pogut fer. El primer any fon un èxitazo, perquè tots tenim la falla de Doctor Cabo, que no era la falla de Doctor Cabo, la falla de Doctor Cabo estava tota en el casal nostre. I després, als 3 anys, se va fundar la falla de Doctor Cabo. La evolución muy bien porque resulta que entonces no había los medios que hay ahora tampoco, ni sabíamos tampoco tanto de trajes como se sabe, del estilo antiguo y todo eso. Entonces íbamos pues, con unos bollos ahí a los lados que parecían dos pan quemados. La meva enfermedad pues, me tingué que deixar de president, sabent-ho molt mal, me tingué que deixar de president, entonces deixé la presidència a Vicente Cervera, que després va estar a Cinto Higueras, que estava de vicepresident. El ambiente era muy bueno. Y cuando más jaleo se hacía entre los falleros, pues más bonito era entre nosotros. Todos nos llevábamos muy bien, muy bien, muy bien. Lo que pasa es que gente mayor había más que ahora. Claro, pues todos esos que tenían 35, 40 años llevaban todos los niños que tenían. Me alegro que disfruten porque es una cosa muy bonita y para el pueblo de Godella esto es un ensalza todo. No hem deixat molts en el camí, fins als 40 anys, això està clar que no hem deixat molts en el camí. Però mira, la falla continua, gràcies a la joventut que n'hi ha, estic molt content que sigui el president honorífic i de veure la falla conforme va. No ho puc dir altra cosa. Visca la falla que va desembrar. La falla ha sigut la base principal de la nostra vida. La falla ha sigut un estar sempre allí dispost a fer tot el que siga, treballar de tot. La fiesta fallera es lo más bonito que se ha hecho. Los
siento mucho. I a tots els fallers, els que mos segueixen i els que no mos segueixen, a tots els fallers posar-les gràcies. Disfruto de ver que va adelante y aquello cada día es más importante. Que la falla continua en la mateixa harmonia que estava entonces. Lo pienso y me